Benvinguts a Walterland! El programa en què cada mes viatjo per tots els racons de Catalunya a descobrir què s'hi cou. Què? Fem camí junts cap a l'aventura? Apa, saca i tira! Som-hi! Cada mes un nou episodi al meu canal de YouTube. Oh, que sou de xafarderes! No t'ho perdis! Benvinguts a Castellfollit de la Roca! El poble que sembla desafiar la gravetat sobre una rocosa cinglera que s'estira fins al cel. Quin misteri amaga aquest poble sobre el precipici? Quines històries s'amaguen a cada racó? A cada galeta artesana? A cada finestra amb vistes impossibles? Avui ens llançarem al buit de la curiositat i descobrirem què significa viure sobre roca. Fàbrica de galetes Cal Enric. Apa, quantes galetes! Portem 90 anys aquí fabricant galetes. No podíem treballar massa amb això perquè érem contraris amb el règim d'en Franco. I llavors no ens permetíem fer res. El primer que es va fer aquí, que se'ns va conèixer, va ser pel full. Llaç de full, que són els articles que els fèiem a mà, perquè jo tinc 80 anys, 80, que es diuen pocs, 81. Llavors va haver el carquinyoli, que també és molt artesà, l'ametllat. La palmera, aquesta és de fibra verda. Les merengues, el tinc amb ametlla, el tinc amb avellana, el tinc en taronja, de llardons. Tu d'allà on ets què dieu, llardons o xixarrones? Llardons. Els espanyols diuen xixarrones, els catalans diuen llardons. I la garrotxa diguem greixots. La xocolata, amb fruits secs, amb marmelada. Bueno, tot això m'ho he inventat jo. Aquesta d'aquí l'ha inventat ara el meu fill. És de Matxa. Com ha anat evolucionant aquest poble? És el poble més petit d'Espanya, diguéssim. No arribem al quilòmetre quadrat. És només la roca, res més, no tenim res més. Què canteu els de Castellfollit? Com que som independentistes, doncs clar, cantarem els segadors. Ah, la que podria cantar és la que nosaltres servem per la ràdio. Jo des de l'edat de 5 anys que treballo. El meu despertador sempre ha tocat a les 5 del matí, encara ara, que la vida és dura. Vosaltres sou joves i no ho sabeu. Ja us ho trobareu. Les passareu putes ja. A casa meu, al temps de la dictadura, érem molt contraris amb en Franco, però declarats érem, Moltes ens en fotien a l'alçada d'un campanar. Aquí davant hi havia el quartel de soldats. Al dematí tocaven l'himne nacional, com pujaven la bandera, i al vespre també el meu pare tenia un bar i travia els altaveus a fora posant la Santa Espina. I ja tenies la Guàrdia Civil aquí. Aquesta cançó? Som i serem gent catalana. Tant si vols com si no vols. No hi ha terra més ufana sota la capa del sol. Aquí hi ha una treballadora. Us ensenyaré una mica com és la fàbrica, va? Ai, quina bona olor que fa per aquí! Avui fem pet de monja, tot és manual. Ho aplasten tot a mà. Així, no? O sigui, som coneguts perquè és molt artesanal. Aquí a Castellfollit sou molt de tocar amb les mans, Sí, caixes i caixes d'ous. Els obrim un per un, agafem un pinzell, l'envernissem per sobre. Oh, que bonic! T'agrada envernissar? Em recorda quan era petita. A mi també! Infància, com si fos plastilina o alguna cosa. Panellet, Fem molt bé. panellets, també. Anda, que feu de tot. Tenim la farina. Oh, farina, que guai! Depèn del... Que divertit! Que sí, mira. Depèn del que es faci, n'hi posem més o menys. Bueno, ara està... Enfarinat. Sí, fem pet de monja allà. Es fan amb clara d'ou, farina, aigua i sucre. Però no són pets. No són pets, no. Ah, vale. No surten del... Us el presento. Ai, sisplau. Pet de monja. Han fet la massa a mà, però ja aquí la màquina ja el va traient. Llavors això passa pel forn directe. Aquí ja tenim el pet cuit. Mai millor dit. Segueix fins a dalt. Quina fantasia, no? T'agradaria ser un pet de monja? Sí, seria guai estirar-s'hi i quedar-se allà dejándote llevar. Has Com un vist? riu tranquil, sí. Ai, jo tinc ganes de veure el resultat. Doncs arriba fins aquí. Ala, mira, aquí estan caient tots els pets de monja. Fem així i en un moment està embossat. Llavors ho pesem, que pesi 175 i la soldem. Com és que s'ha inventat aquest nom, pet de monja? No en tinc ni idea, perquè en castellà és paciencias. Doncs mira, jo estic tenint molta paciència de no tastar encara ningú. Sí, prova-ne un. A veure què et sembla. Ai, està molt bo. Turistes, gent de fora per visitar aquest poble d'aquí. Hola, bones. Heu vingut dels vostres països fins aquí? Què en penseu d'aquest poble? És realment especial, això no ho tenim a Alemanya. I és increïble perquè és un poble petit, sobre les roques. És encantador. I preciós, i la manera en la que les cases estan construïdes sobre els volcans. I a més està tot molt callat i tranquil. Estan aquí?
us sentiu en la història de la Catalunya profunda de Castellfollit? Yes. Sí, normalment quan visitem les esglésies. It is very important. Impressiona molt entendre que les nostres vides són diminutes a comparació amb tot el que ha passat al llarg de la història. History. Hola, bones. Ets veïna del poble? Del poble, sí. Vols entrar a dalt i veure des d'allà les vistes des de Clar, des d'aquí veieu les vistes del precipici. Sí. Ai, que maja! Tenim aquí aquest balcó. Ara puc veure les vistes. Mare meva, que fort. T'han trucat per fer una pel·lícula aquí dalt? Bueno, algun cop hem demanat. Portes vivint aquí tota la vida? No, Ah. fa 4 anys. I vas dir, jo aquí me vull quedar. Per les vistes? Sí, sí, per les vistes. Per l'altura? Sí, és molt tranquil i estem molt contents aquí, sí. Aquí a Castellfollit fa molta calor i jo el que necessito és beure algo refrescant i anar a dinar alguna cosa bar-restaurant Can Roc, que estan al mig del poble. Hola, bones, què tal? Encantat, em dic Walter. Soc el Víctor. Oferim menús i plats especials de cuina índia, perquè els jefes són indis. Caram, han arribat els indis a Castellfollit, eh? Tant, sí. Ben adaptats. Hola, què tal? Com et dius? Kamal, D'on ets? d'Índia, Punjab. Punjab, molt bé. Podeu entrar, podeu seure, us oferirem el que vulgueu. Són plats seus, de la Índia. Te veig que aquí a Castellfollit no hi ha un plat tradicional com a tal? No hi ha cap plat tradicional com a tal, sinó que són els seus plats tradicionals que els han portat aquí. I a la Bé. gent s'ha adaptat molt bé, i són molt bons. Doncs si a Castellfollit s'ha d'adaptar, jo m'adapto al primer. Uau! Porto que el primer, sumosa empanada de verdures, vale? És un plat seu de la Índia, per seguir. Un pollastre al curri de la Índia, acompanyat amb arròs i pa de pita. Quina meravella menjar Castellfollit, menjar de la Índia al De la plat. Índia portat al poble de Castellfollit. Quantes hores d'avió ha tingut que arribar, això? Moltes, segurament. Per acabar, un pit de pollastre rebossat amb pernil dolç i formatge per dintre, formatge per fora, acompanyat d'amanida i patata. Quina bona pinta, de veritat, eh? Castellfollit m'esteu sorprenent, eh? No t'ho pensaves, eh? Uau! Això que deu ser una església... Sí, és l'església, en principi, de sempre de Castellfollit, Ets d'aquí, Castellfollit? de tota la vida. Castellfollós. No, com us dieu, els No, d'aquí? castellfollitenc, de raça, totalment. Escolta, i això de Castellfollit, perquè hi havia molts follets? Si tu mires la roca basàltica, està estructurada com de làmines. Les etimologies que parlen de que si aquestes làmines volen dir fulles, i per tant Castellfollit seria com el castell sobre les fulles, com si fossin com les pàgines o les fulles d'alguna cosa. Uau, que gran, però això no és una església qualsevol, aquí teniu una exposició? Aquí la gent del poble estava una mica enfadada perquè durant molt de temps aquesta església havia estat enderrocada durant la Guerra Civil i durant el franquisme no es va reconstruir per parlar del mal que havien fet els republicans al poble de Castellfollit. Que passés de mans de l'església a mans del poble de Castellfollit. D'aquesta manera em va voler fer una sala d'exposicions. I l'exposició que hi ha en aquests moments és del Club de Futbol de Castellfollit. Sou bons al futbol aquí a Castellfollit? Bons no seria la paraula. No feu gaires gols? No. I el problema que tenim és que quan xutem la pilota potser se'ns en va dalt de baix del Al precipici, no? I clar, hi perdíem les pilotes i no teníem possibilitat d'entrenar. Quines coses es poden caure? Per exemple, els calçotets. Veig allà dos gegants. Són els gegants de Castellfollit de la Roca, són en Roc, la Bàrbara. En Roc, entenc, en simbologia la Roca de Castellfollit, i Bàrbara perquè és la patrona del poble. I escolta, perquè hi veig el poble en miniatura, que podrien haver-hi com 50 cases al poble? O... Potser n'hi ha unes miques més, però hem de pensar que el cingle no és només allò que es veu, sinó que, clar, tenim tota l'altra cara que arriba ben bé fins al final del terme municipal i tant la cara sud com la cara nord, unes 200 persones. Aquí podem veure doncs, algunes de les eines que feien servir els picapedrers. Aquí, per exemple, en veiem un que és en Perot, que és un dels veïns del poble, que és tan particular en Perot que al poble li té molta estima. Li té tanta estima que fins i tot el podem veure amb un cap gros. Sobretot, no te'n vagis sense abans anar primer de tot dalt del campanar, eh? Té les millors vistes que podem tenir des de Castellfollit. Quantes escales hi ha per pujar? Posa-n'hi 100. 36, 37, 38... Crec que et falta una mica l'aire, eh? Cansa, eh? Oh! Ué! Quines vistes, mare meva! Aquí es veu tot el cinglar, no? És el precipici que me comentaves. Veiem el nucli de cases, ben bé que està assentat tot sobre la roca, amb el cingle que podem veure aquí escarpat pel riu Fluvià per una banda i l'altra que no podem veure,
però que està escarpat també pel riu Turonell. Sembla una postaleta de pel·lícula, eh? Aquí s'han hagut de rodar pel·lícules. Joc de Trons va voler fixar-se doncs, en Castellfollit, però al final diria que ens va acabar descartant. Però estàvem allà entre les candidates, això sí. Aquí se li va inventar de fer un poble enmig de tot aquest rocal. Hem de tenir en compte que des del moment aquí tenim una vista panoràmica excel·lent. Les muntanyes del Pirineu era un bon lloc per veure si d'aquí baixaven les tropes estrangeres, com també podem veure tota la vall que connecta amb Besalú i Figueres. Això també era un bon punt estratègic per veure exactament què es cuia, tant per Besalú com per la zona de Camprodon. Magdaleneria, Cal Tosset. Ai, hola, bon dia! Quantes magdalenes! Amb 20 gustos de magdalena. Què? Però quina passada! I que grans, i que grosses, i que tot! Vine, Walter, que farem una prova. Ai, em tens super sorpresiu! Tanca els ulls i hauràs d'endevinar el gust de la magdalena que jo et posaré. Olor a caramel, maduixa, un refinat de... Oh, està boníssima! Mel no, és com una confitura, mermelada de cirera, de mora, de maduixa. Molt bé! Sí! Molt bé! Has passat la prova, Walter. Bé! Aquí teniu les de marmelades, la d'aranyó, la de maduixa, la de llimona, la de dolç de llet, la de festucs, poma, ametlla, de xocolata amb taronja, maduixa, xocolata blanca, xocolata amb crema, xocolata sola, xocolata amb anous, xocolata farcida de xocolata, anous amb crema, teniu la de crema sola, teniu la de préssec, crema de xocolata i la natural, pel que vulgui, la magdalena tradicional de tota la vida, doncs també hi és. Estic a la magdaleneria més variada de tot arreu de Catalunya i fins i tot del món. Bueno, això diuen. Diu, és que no hem trobat mai una magdaleneria amb tants gustos de magdalena. Sí, sí. Escolta'm, però la magdalena l'heu inventat aquí a Castellfollit? Sí, ve d'aquí, del poble. Què dius? Sí. Ve gent de França, d'Anglaterra. I és d'aquí a Castellfollit? D'aquí a Castellfollit. No ho sabia, jo, això. Es va començar a fer amb dues culleres soperes, així anar remuntant la pasta. I per què el nom Magdalena? La noia que es deia Magda i l'Helena i les dos ties... Una noia que es diu Magdalena. Sí o no? Sí. Teniu a la fabricant Magdalena, a la botiga de la Magdalena. Sí, senyor, així és. Sí, M'estic quedant Magdalena, eh? Que simpàtica, tu, les magdalenes i tota la pesca, i tota la pesca i M'has tal. fet una prova, és que la Magdalena fa jugar, eh? Home, i tant. Fa berenar. Fa berenar. Ens encanta berenar. Una abraçada, Magdalena. Va, maco. Ai, moltes gràcies. Mua, mua. Ei, hola. Oques, a volar. A volar. Ai, hola, bones. Bona tarda. Què tal? Què estàs fent per aquí amb el pa? Sí, donar menjar una mica a les oques i els burros, amb aquest mas, la canova. Tetes. Tetes. Els dius tetes. Els hi dones pa sec, eh? Sí. Què feu després amb les oques? Feu paté? Aquestes són aquí per fer ous i ja està. Un ou ferrat, si t'agrada, és el millor per xucar pa. Són guapes, eh? Oh, mosseguen, eh? Quan tenen petites, són més agressives. Pates, ven! Pates, tetes, tu tens tot controlat per noms, veig? Tots tenen nom. Va molt bé, m'ajuda molt, perquè com que tinc atacs epilèptics o no puc treballar, doncs tinc una feina cada dia doncs, que m'anima i m'ajuda i em va molt bé. I sobretot amb animals vius o amb plantes vives, no, també? A veure, ai, què tens per aquí, Alba? Són cabres. Ai, que bé. Ai, Alba. Espera, que me punxarà amb la banya. No, no farà per res. Què fas amb les cabres? Faig formatge per mi i bevem llet i tinc cabrits per nosaltres, també. Com es diuen? La piruleta i la trasto. Ai, però guaita, què tenim per aquí? Una burra i un burrito. He que sentir l'olor del pa. Me mengem pa sec. Sí, ha de ser ben sec. Platero, tu què? No em vol avui, que raro. Ah, tenia vergonya. Els tenim aquí per netejar. Dóna-li tu. Puc provar? Sí. Vale. Tu agafa-la de punta. Vale, és que fa fa. Ai, que està bo. Oi. Mira, ASMR, eh? Sí que vol. La punteta? Oh, quin gust, eh? Com mengen, eh? Fa gràcia. Oh, disfruta. Agafen fort, eh? En sortim mascles. No poden estar dos mascles amb una femella. Es barallarien. Ai, és una gallina negra, eh? Sí, aquesta pon els ous blaus. Quin tipus de gallines són? L'araucana. Gallines, de tot tipus, blanques, taronges. Ai, mira la gallina. Oh, quac. Vine, teta, vine. Mira com ve. Ai, mira el pollito. Sí. Això és un gall, no? Sí, és un quico. Quina passada, les gallines, veure-les aquí de prop. Sí, clar, jo estic acostumada cada dia.
Aquesta és una dels ous blaus. Quan elles es fiquen a covar elles soles, quasi sempre es fiquen a covar amb lluna creixent o decreixent, perquè així neixen els pollets amb lluna nova o lluna plena. Diuen que els ous blaus tenen menys colesterol. Hola, ous blaus. És de la gallina que has dit abans que es diu? Araucana. Són més allargadets i més blavosos. Ai, quina il·lusió, Alba! Mira, 2 més. Nena, aquí et dona per fer una truita de patates. Paueta, me deixes ensenyar-los-hi? No t'enfadis, carinyo. Ja està, no te'n pico més, eh? Està covant ous. Té una posició com si tingués 8 ous. Sí, en té 5 o 6. I com és això dels ous? 3 setmanes, ben calent. Elles quan agafen com una febre i es queden aquí, que només baixen per menjar i beure, i tot el dia estan aquí dintre. Bueno, el lloc que elles s'escullen. La gallina, per tenir un ou, què ha de fer? Elles tenen un ou cada dia o cada... depèn. Vale, és a dir, avui he tingut un ou. I es pot menjar o no? S'ha d'incovar? No, els incubats no te'ls pots menjar, és per criar. I ara està incubant? Sí. Tot això és perquè neixi pollet. Neixeran uns 5 pollets aquí. Sí. I per menjar un ou, quanta duració? Un ou, si el pons avui, demà ja te'l pots menjar. Pues ja he après com se pon un ou, Alba, moltes gràcies. De res, encantada. I això és un detall per vosaltres dos? Els de Castellfollit, que majos que són, eh? Quins ouassos que tenen. Huevos tenemos. Sí o no? Molt d'ous tenim aquí a Castellfollit. Gràcies, Castellfollit de la Roca, per les teves cases valentes sobre la cinglera, per les galetes que saben a casa i per cada història que fa que un poble sobre roca sembli màgic. Em quedo amb les vistes que et treuen l'alè i amb la gent que fa que tot sigui més gran que la roca mateixa. Fins la propera aventura! Si t'ha agradat, deixa un like i subscriu-te per no perdre't el següent episodi. Adeu!